En l'estudi han participat empreses de tot l'arc mediterrani dins del projecte Chebec d'internacionalització de la cultura. Les conclusions no son esperanzadores. La situación de las empresas culturales es sumamente dramática. Las subvenciones, las ayudas anunciadas no son suficientes y hay mucha más demanda que oferta. Fins ara, els projectes mitjans i menuts sobrevivien gràcies a patrocinis privats que ara han desaparegut. El 42% de les empreses asseguren que hauran de reduir la plantilla i el 9% haurà de tancar. S'han cancel·lat molts festivals i l'oportunitat d'acudir a mercats s'ha vist molt reduïda. La crisi ha fet que la meitat de les empreses hagin implantat el teletreball i s'hagi accelerat la digitalització. Dentro del sector del arte gráfico y la ilustración, pues toda esa parte se va a ir digitalizando más de lo que ya estaba. Una solució més difícil d'implementar en el sector de les arts escèniques. L'impacte d'aquesta crisi evidencia la precarietat i la fragilitat del sector cultural. Segons l'estudi, la meitat de les empreses han perdut més del 75% dels ingressos estos 3 mesos. Demanen l'aplicació dels principis de l'economia social per a revitalitzar l'ecosistema cultural.